molt més gran del que imaginàvem. Ho coneixeu? Coneguda popularment com Los Jerónimos, es va construir a finals del segle XV. Va estar molt vinculada a la monarquia espanyola fins al segle XIX, perdent el seu paper central en cerimònies reials a partir del 1814. Tot i així, es va recuperar simbòlicament pel jurament de Felip VI com a príncep el 1969. És un discret edifici del segle XVII. El seu interior és d'estil barroc i forma part del conjunt del Museu del Prado. Què? Bueno, doncs avui que fa un dia molt maco, ens anem cap al Retiro. Anem al Retiro? Vinga. El parc té una extensió de 125 hectàrees. És el gran pulmó verd de Madrid, un espai immens amb jardins, estanys, escultures i racons tranquils enmig de la ciutat. És un lloc per passejar i desconnectar. On anem? A Renos, Mira, allà hi ha molta gent. hi ha molts grups de gent, de nens. Anem. Es va construir al segle XVII, durant el regnat de Felip IV. Originalment formava part del conjunt del Palau del Buen Retiro. Anem a veure el general Martínez Campos. Vinga, som-hi. És aquest símbol que dalt del palau. Des de la mirada republicana, Martínez Campos representa la fi de la Primera República, amb el seu pronunciament de 1874 i el retorn de la monarquia. És el símbol del pes de l'exèrcit sobre la voluntat democràtica. Casa de Vaques. Es diu així perquè va ser una vaqueria fins a finals del segle XIX, cap al 1874. Durant dècades s'hi criaven vaques. Es venia llet fresca directament al públic dins del parc. Avui en dia s'ha convertit en un espai cultural on s'hi fan exposicions, teatre i activitats. Arribem al Palacio de Velázquez, construït el 1883. És un edifici elegant i molt lluminós. Destaquen les grans finestrals i la seva estructura oberta que deixen entrar molta llum natural. La seva arquitectura és d'inspiració neorenaixentista, és ferro i vidre. Combina estructura moderna de l'època i decoració clàssica amb maó i ceràmica. Es va construir per l'Exposició Nacional dedicada a la mineria. Actualment pertany al Ministeri de Cultura i està dedicat a sala d'exposicions temporals del Museu Reina Sofia. El Palacio de Cristal estava en obres i no el vam poder visitar. Ens vam quedar amb la calma de l'estany. Bueno, i aquí estem veient la fuente de la plaza del Ángel Caído. És una plaça, hi ha aquest àngel, l'àngel caigut. Hem entrat a la Rosaleda. Això es diu la Rosaleda de Cecilio Rodríguez i és un lloc on se suposa que hi ha un rosers.
Inicialment no era un parc públic, sinó un espai exclusiu de la monarquia. Es va obrir al públic al segle XIX. Tot això que veiem aquí, mira, són rosers, però clar, estem al desembre i estan encara no estan, evidentment no estan florides. Aquesta aguanta. El parc té jardins clàssics com aquest, zones ordenades i simètriques, i jardins paisatgístics, zones més naturals i lliures. Cap a on? Què més tenim Cap on anem, jefa? Sortim de la Rosaleda Sortim de la Rosaleda de Cecilio Rodríguez i anem cap a on? cap amunt una altra vegada. Cap a l'Estanque per veure el monument aquest de l'Alfonso XII. Vinga, anem cap allà? Sí. Anem. Estem veient una escultura dedicada al Ramon Campoamor. Trobem molts racons amb escultures plenes de simbolisme. La primera, la força, la lluita i la superació, i aquesta reflecteix el valor de la literatura i el pensament. Durant el recorregut hi trobem fonts d'estil neoclàssic i barroc dels segles XVIII i XIX. I arribem a l'Estany, un dels espais més icònics del parc. Un gran llac artificial envoltat d'espais on la gent hi passeja, rema barques o simplement s'atura a mirar l'aigua en moviment. És del segle XVII, durant el regnat de Felip IV, concebut com un element ornamental dins del conjunt del Palau del Buen Retiro. Té una superfície de 37.000 metres quadrats, una llargada de 280 metres per una amplada de 140, és a dir, una superfície de més de 5 camps de futbol aproximadament. I arribem a la gran plaça oberta i monumental, amb una columnata en semicercle que abraça l'estany. Funciona com un autèntic mirador a l'aigua. I al centre, el monument d'Alfons XII, que va ser construït a inicis del segle XX. Al voltant del monument d'Alfons XII, les escultures representen idees com la pau, la llibertat, el progrés i la pàtria. No són figures concretes, sinó al·legòries que volen transmetre els valors d'estabilitat i prosperitat associats al regnat d'Alfons XII. Alfons XII va ser rei d'Espanya entre 1874 i 1885, restaurant el tron després del final de la Primera República. Ui, que me caigo. No ens aixecarem més un dia. Bé, què? T'ha agradat el retiro? Sí,
Ens retirem ara. Ens retirem del Retiro? Jo ara em menjaria, no sé, no sé per què, un arrosset. Falta que el trobem. No ho sé. Bueno, ara estem sortint ja del parc i aquí darrere tenim... Aquí davant. Aquí tenim la Puerta de Alcalá. Bueno, si es deixa veure perquè està ple de trànsit, cotxes i autobusos. Però aquí tenim la famosa Puerta de Alcalá. On som? A Times Square? No, és Madrid. Última nit a la capital. Els carrers encara bateguen, però nosaltres ja comencem a acomiadar-nos. Les llums dibuixen records que ens emportem a dins i cada racó sembla voler retenir-nos una mica més. Demà marxem i ens emportem una molt bona impressió d'aquesta gran ciutat. Últim vídeo de Madrid. Deixem la ciutat i ens trobem davant del Ministeri d'Agricultura. Construït a finals del segle XIX, és d'estil eclèctic amb influències neorenaixentistes, propi de l'arquitectura institucional de l'època. Arribem a Atocha, maletes a punt i cap al tren. Ens asseiem, arrenquem. Amb aquella sensació de final de viatge, entre el cansament i les ganes de tornar a casa. I mentre la ciutat queda enrere, anem gaudint del paisatge i assaborint els últims moments del viatge.